Beneficis de la fisioteràpia prequirúrgica. Ningú discuteix ja els beneficis de la fisioteràpia després d'una intervenció quirúrgica, quan del que es tracta és que l'organisme del pacient recuperi la força, el moviment i la funcionalitat. Però, en canvi, encara no donem prou importància al procés que hauria de començar abans de la cirurgia, perquè com més preparat tinguem el cos, més ràpida serà la recuperació. Avui en dia la majoria de cirurgies són programades, i és justament durant el període previ quan hauríem de consultar amb el fisioterapeuta sobre els exercicis i tractaments que podem realitzar abans no arribi el dia d'entrar a quiròfan, exactament igual com fem amb les classes de preparació al part. L'objectiu de la fisioteràpia prequirúrgica és que el pacient arribi a l'operació en les millors condicions possibles de mobilitat, elasticitat, força i circulació. I l'activitat física terapèutica és el tractament per excel·lència, adequant-lo sempre a la condició física i a la tolerància al dolor de cada pacient. Els professionals sanitaris poden donar pautes d'exercicis de consciència corporal i propiocepció, que seran els exercicis que farem després de la intervenció per ajudar a recuperar la normalitat funcional i, per tant, com més els haguem practicat, més fàcil resultarà el postoperatori. I el que estem dient no és exclusiu de les lesions del sistema musculoesquelètic, sinó que també s'està plantejant en cirurgies cardiorespiratòries, en trasplantaments i fins i tot prèviament a la cirurgia d'un càncer. Així que si t'has d'operar, consulta el teu cas amb un professional de la fisioteràpia per saber quines són les teves opcions de tractament previ. Perquè recorda, com més fort estigui l'organisme, menys et costarà recuperar-te.